Molt bona nit. Ximo Puig ha anunciat la fi del toc de queda, l'ampliació dels aforaments en distints àmbits i la reobertura de l'oci nocturn dins d'una desescalada segura i prudent. Relaxen fins a 6 mesures que entren en vigor aquesta nit i que s'estenen fins al proper 27 de setembre. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. El Consell relaxa les restriccions amb l'eliminació del toc de queda, l'ampliació d'aforaments i la reobertura de l'oci nocturn fins les 3 de la matinada. La missa de descobrir de l'Alcúdia de Crespins congrega vora 300 veïns a l'exterior de l'ermita del Sant Crist i altres tants espectadors a través de Comarcal Televisió. Benigànim professa la devoció als seus patrons Sant Miquel Arcàngel, Crist de la Sang i la Divina Aurora amb un gran ventall d'actes religiosos. El pintor local Lluís Albinyana exposa la seva obra a la Sala Generalitat de l'Alcúdia de Crespins dins dels actes de les festes patronals. Les falles de setembre de Gandia tanquen el cicle 2021 amb actes que van poder seguir en directe per la televisió comarcal. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, l'evolució favorable de la pandèmia ha portat al Consell a reobrir la Comunitat Valenciana amb la relaxació de 6 mesures. Entre elles, torna l'oci nocturn fins les 3 de la matinada, s'amplia l'horari de l'hostaleria i s'elimina el toc de queda a tota la comunitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha comparegut aquest migdia per a informar sobre les noves mesures que entren en vigor en la Comunitat Valenciana, després de la reunió de la Mesa Interdepartamental per a la Prevenció i Actuació davant la Covid-19. Un nou pas en eixa desescalada segura i gradual que, entre altres, elimina el toc de queda i reobri l'oci nocturn. En concret, són 6 les noves mesures menys restrictives que s'estendran des d'aquesta nit i fins el proper 27 de setembre. Primera, desapareix la limitació de la mobilitat per la nit. Desapareix l'anomenat toc de queda. Desapareix a tota la Comunitat Valenciana. I, per tant, torna a la llibertat de moviment per a tota la ciutadania. Segona, decau la limitació de reunions socials de màxim 10 persones a tota la Comunitat Valenciana. Tercera, l'hostaleria podrà augmentar el número de persones per taula de 6 a 8 en interiors. En exteriors seguirà com ara el màxim de 10 persones. Les altres limitacions continuaran vigents. Quarta mesura, reobri l'oci nocturn. És un sector que, com saben, ha patit molt en aquest temps i en aquest estiu especialment i que ara, donades les circumstàncies, pot recuperar l'activitat. Ho farà amb un 50% d'aforament interior, sense ball, es podrà utilitzar la barra només per a retirar les consumicions i amb les 3 de la matinada com a hora màxima de tancament. La darrera consumició no se servirà més enllà de les 2:30 de la matinada. Les últimes mesures s'han de veure amb l'ampliació dels aforaments en distints àmbits. Cinquena mesura, respecte als esdeveniments, en interior augmenta a 1.500 persones màxim i en exterior podrà arribar fins a un màxim de 3.000. I sisena mesura, en els esdeveniments esportius, estem parlant de la Lliga Professional de Futbol, de l'ACB i d'altres esdeveniments d'aquestes característiques d'esport professional, s'amplia la presència de públic. En concret, en els estadis a l'aire lliure s'amplia el 60% de l'aforament amb una limitació de 20.000 espectadors. I en els pavillons coberts s'amplia el 40% de l'aforament i el límit serà de 4.000 espectadors. La baixada de la incidència acumulada fins 155 casos cada 2 setmanes per cada 100.000 habitants i l'increment de la vacunació són les principals raons per a relaxar les restriccions front al coronavirus. Les valencianes i valencians, de nou, han donat una mostra de màxima responsabilitat i per això els dono les gràcies pel seu civisme
per la seva convicció, per la seva solidaritat. La Comunitat Valenciana ha passat d'estar en alerta quarta a estar en alerta 2. Tots els indicadors han baixat de manera destacada. Respecte a fa un mes, la Comunitat Valenciana té la meitat de persones hospitalitzades per Covid i una incidència 3 voltes inferior. El Consell té la mirada posada en una data simbòlica, la festivitat del 9 d'octubre, ja que les dues setmanes abans i si l'evolució de la pandèmia ho permet, començarà l'última fase de la desescalada. Una data, a més, on el 90% de la població estarà ja protegida, amb la pauta completa de vacunació. Perquè estem comprovant que la variant Delta és la més transmissible i comporta més hospitalitzacions. Per això avui faig una crida a aquesta minoria de la població que encara no s'ha vacunat, a aquestes persones que encara no s'han vacunat, i els demane que per favor se vacunen, vacuneu-vos per vosaltres i per els demés. La societat valenciana ho necessita. Demà comença la vacunació sense cita en els 133 punts de vacunació massiva. Ara és el moment de vacunar-se. La salut de totes i de tots està en risc. I cadascú ha de fer allò que li pertoca, per un mateix, per la seva família i pels demés. Estem veient com persones joves moren per no estar vacunades. Estem veient com els hospitals encara tenen molta gent que entra perquè no s'ha vacunat. Per tant, és una qüestió de responsabilitat en un mateix, responsabilitat en el conjunt de la societat. La Comunitat Valenciana lidera la vacunació a nivell mundial amb 7,1 milions d'antídots administrats. Avui els nostres espectadors han matinejat moltíssim per seguir en directe la missa de descobrir de l'Alcúdia de Crespins, ja que novament enguany l'aforament estava molt limitat. Una litúrgia presidida des de fa més de 50 anys pel retor i fill del poble, en Daniel Pla. Molt bon dia, salutacions en directe des de Comarcal Televisió. Són les 7 del matí. Els donem la benvinguda a aquesta retransmissió en directe. És dilluns 6 de setembre, un dia en el que els anem a oferir des de l'ermita del Sant Crist de l'Alcúdia de Crespins esta missa de descobrir. A mitja veu i encara de nit els donàvem la benvinguda des de la televisió comarcal al primer acte religiós del gran dia de l'Alcúdia de Crespins, que celebra les seues festes majors, la missa de descobrir. Sí, gràcies a Déu, la pandèmia està un poc controlada i hem pogut, doncs, jo crec que hauran arribat unes 300 persones a esta missa en este dia del Cristo. En el meu poble és el dia del Cristo, és a dir, ells s'ho han dut tot. L'himne que li cantem diu: ell és el rei del nostre poble. Per tant, des de bon matí, en esta missa matinera del descobrir, fins a la nit, tot serà dedicat al Crist. Inclús la gastronomia d'avui és dedicada al Crist, una gastronomia molt especial en el meu poble, el putxero del Crist. Avui és el dia més important, és el dia de la baixa, el dia del Cristo. Enguany el celebrarem pues, un poc més suau, però bueno, disfrutarem igual, baixarem al Crist, que ja fa 2 anys que no el baixem, i després tindrem la missa major a les 12, després una mascleta a migdia, i bueno, dinarem família i continuarem en els actes que ha programat també l'Ajuntament, celebrarem de la millor manera possible. La celebració ha començat amb el record de les persones que han faltat des de l'any passat i en honor a les que s'ha portat a terme la missa. Aquesta és la particularitat també d'esta missa, que es recordo tots els difunts d'enguany, que n'hi ha un muntó, I per tant, la gent té el sentiment de recordar els seus difunts, a la mare, al pare, a l'iaio. Acte seguit, les nostres càmeres recollien el moment àlgid del matí, el descobriment del Santíssim Crist. Acompanyats dels primers rajos de sol que entraven al temple, arribaven els primers vítols dels assistents a l'Eucaristia, des de l'interior de l'ermita, però també des de l'exterior, i és que vora 300 persones han pogut gaudir de la missa a través d'una pantalla gegant que l'Ajuntament ha habilitat a l'explanada del Calvari. Imatge semblant a la de la tan anhelada normalitat.
sí, és molt paregut. De fet, la gent, com us creien que és sempre fora, m'ha paregut quasi igual, quasi igual, està molt bé. La d'aquest any ha estat una missa senzilla i solemne, com la que es ve celebrant des del segle XIX, quan es va començar a popularitzar. N'hi haven moltes misses ese dia del Cristo, però la primera era la missa en la que es descobria el Crist i, per tant, va agarrar molta força, perquè n'hi ha moltes misses avui en el dia del Cristo. I des de fa més de 50 anys, en Daniel Pla ha sigut el retor encarregat d'oficiar-la. De jovenet li van confiar esta tasca i l'ha duta a terme any rere any. Ara ja és molt major, inclús ha aixecat algunes infermetats, però ahí està, al Tau del Ganyó, celebrant esta matinera missa. Sense aglomeracions, posteriorment el Crist serà baixat en processó cap al poble, amb les esperances posades en una celebració a l'ús de cara al 2022. Mentre poden tornar a gaudir de la missa de descobrir, en redifusió per Comarcal Televisió, el dijous 9 i el diumenge 12 de setembre a les 12:30 del migdia. Gràcies, un abraç a tots els televisors de la Televisió Comarcal. Que Déu vos beneïsca a tots. Viva el Crist d'Alcúdia. Altra localitat que està de festa és Benigànim. Des del passat dissabte i fins avui dilluns, els actes per honrar els patrons copen tot el protagonisme des del trasllat del Crist de la Sang a l'ofrena a la Divina Aurora. Els actes religiosos copen en aquest any atípic les festes patronals de Benigànim. El dissabte 4 de setembre a les 11 del matí fou el moment de traslladar al Santíssim Crist de la Sang des de la seva església, la més antiga de la comarca i d'on és titular, fins a la parròquia. El Crist arribava a la localitat el 1637. En l'estiu de 1936, durant la Guerra Civil, la imatge regalada per Sant Joan de Ribera fou totalment destruïda. Passat el conflicte, un veí de Benigànim, Vicente Damaso García Vida, qui era cap de telègrafs, va costejar la nova escultura, una talla de l'escultor Francisco Teruel, i l'Ajuntament va sufragar les Andes. Fou beneïda al marc de les primeres festes patronals de 1940 i enguany festers i festeres s'han convertit en els seus acompanyants. El trasllat es fa perquè el Cristo de la Sang, que és el nostre Crist, sempre està en l'església del Crist. Aleshores, sempre en festes el traslladem a la parròquia per a que presidisca totes les misses i així el dia de la seva processó el tornem a dur a la seva església, que és on està ella. Una vegada el Crist de la Sang s'estableix a la parròquia, té lloc l'ofrena de flors a la Divina Aurora, amb la participació de tots els membres de la comissió de festes. Seguidament, el volteig de campanes anunciaria la missa solemne en honor a Sant Miquel Arcàngel. Al dia següent, el diumenge 5 de setembre per la vesprada, novament els patrons de la localitat serien els protagonistes. En la processó vespertina, el Crist de la Sang i els misteris de la salvació que la imatge representa, i la Divina Aurora amb les dones com portadores van desfilar pels carrers del poble mentre Sant Miquel Arcàngel roman a la seu. Els veïns van fer gala d'una gran responsabilitat i asseguts o en peu sense amuntonar-se o des dels balcons de les seues cases esperarien l'arribada de les imatges per professar la seua fe i devoció. I és que en aquest any els actes s'han adaptat a la situació sanitària després d'un gran treball i esforç dels implicats per assegurar el compliment de totes les mesures. Les festes, evidentment, no són unes festes a l'ús, tal com estàvem acostumbrats, tot el contrari, però bueno, tots els actes que estan fent-se, hi ha molt de control, hi ha unes persones que estan perfectament ahí pendents de tots els festers, i bueno, així la gent en el carrer, pues, al final passa un poc això que la gent, però s'agrupen per famílies. La missa, que és el d'avui, pues, ha estat molt ben organitzada. Li dono l'enhorabona a don Antonio, que és el retor de la iglesia. Després, ahir la presentació pues, també, perquè va estar tot molt ben organitzat. En el camp de futbol hi ha un control total perquè la gent entra i n'hi ha unes persones controlant l'aforament. Bueno, tot el món acudix en entrada, medint la temperatura i tots els protocols que aquest temps ens han portat.
i bé, està celebrant-se esta part que és religiosa de matí i de nit uns espectacles uns musicals i un poc lúdics per tal de que la gent pues, tinga les dos vessants i tota la resta pues, evidentment no es podrà fer com estàvem acostumbrats. Organitzar unes festes ja d'un munt de feina darrere, organitzar aquestes festes emmarcades en aquesta situació que tenim ha sigut molt més intens i aquest treball. De fet, tinc que donar les gràcies a tots els treballadors de l'Ajuntament, concretament a les persones que estan portant festes perquè s'han desviscut i són els que han remat en una direcció portant a tot el món darrere per a que això fora possible perquè és molta més tasca. La processó, com no, va comptar amb la participació de la regina de festes 2020, Lía Martínez, la seua cor d'honor i els festers del Crist, una colla de joves molt ben avinguda que després d'una llarga espera estan representant a tot el poble amb moltes ganes i alegria. Després de visitar cada racó, el Santíssim Crist de la Sang tornaria a la seua església sota aplaudiments i amb el soroll dels coets. I tornem a l'Alcúdia de Crespins, que també ha apostat i molt per la cultura segura en la seva programació de les festes majors. Ens traslladem ara a la Sala Generalitat per contemplar l'obra pictòrica del pintor local Lluís Salvillana, que des de que s'ha jubilat no ha parat de pintar. Una programació diferent, molt més cultural, per poder complir amb totes les mesures de seguretat, és l'aposta de l'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins per fer especials els dies festius d'aquest 2021. Unes celebracions patronals que arrencaven el dissabte 4 de setembre amb la inauguració de l'exposició que recull l'obra pictòrica de l'artista local Lluís Salvillana a la Sala Generalitat. La posició de Lluís Salvillana pues, ja és, era reclamada inclús ja per la gent, perquè és un artista local conegut i reconegut i crec que és una bona oportunitat en aquests dies de celebracions pues, tindre un artista com Lluís Salvillana pues, per a nosaltres era molt important. En un dia com el d'avui, dissabte, que tota la programació que estem duent a terme, des del teatre, amb l'associació que estem ara en aquests moments i després també en l'actuació musical, doncs tots són artistes locals, són tots gent que viu al nostre poble i per tant doncs, també és una manera de donar-li rellevància en les dies de major celebració doncs, als artistes locals que tenim. Avui comencem amb la inauguració de l'exposició d'un artista local que es diu Lluís Salvillana. Estem ací per gaudir de les seues obres i després tinguem un concert al pati de les escoles, també, amb totes les mesures de seguretat. Lluís és un pintor aficionat, autodidacta i molt talentós, que després de tota una vida entregada al treball i la família, va reprendre el camí de la creativitat al moment de jubilar-se. La pintura per a mi ha sigut una constant durant tota la meva vida. Des de crio he sentit la il·lusió de poder pintar, vaig tindre un mestre que em va ensenyar a dibuixar i des d'aleshores, des d'aquella iniciació, sempre ha tingut la il·lusió de poder fer pintura. El que passa és que durant tota la meva vida pues, he tingut altres prioritats perquè tenia que cuidar una família, tenia que alimentar-la, educar-la i no m'ha donat temps a fer res de tot el que jo pretenia. Claro, després, quan ja me vaig jubilar, pues, entonces vaig dir, ja és l'hora. I a partir d'ahí pues, he fet el que he pogut, m'he ensenyat, he buscat, he pintat i sobretot m'he equivocat, he tornat a pintar i possiblement així ara estiga el fruit de tota la llavor que he fet durant tots aquests anys. Els seus llençols recullen les experiències dels seus viatges a ciutats europees cosmopolites, però també a països com l'Índia, Israel i Turquia, transmetent la mirada particular de l'artista, on les persones i personatges copen el protagonisme. I és que jo sempre he volgut veure la realitat del ser humà i quina és les seues sensacions i això és a lo que m'he dedicat.
espero que vos agrade, espero que esta exposició pues siga el fruit de tot el que jo he fet i me sento bastant satisfet. Un acte que, com diem, dona el tret d'eixida un ventall d'activitats culturals i de tipus religiós que envaeixen al poble d'ambient festiu. Dies importants, dies de retrobaments en la família, de fer alguna activitat especial, però sempre amb prudència i sempre amb trellat. Tant les persones majors com les persones joves tenen que saber que és un últim sacrifici que demanem com a responsables i com a organitzadors d'aquestes festes. Demanem un últim esforç a la ciutadania perquè en tan pront siga possible, el més aviat possible, puguem tornar a la normalitat i puguem celebrar i començar a pensar en les festes de majors de 2022, unes festes plenes i unes festes en una completa programació en tots els àmbits. L'exposició de Lluís Albinyana es pot visitar fins el proper 18 de setembre. I Gandia va viure nit la crema més esperada, retransmesa també en directe per la televisió comarcal, un acte que es va avançar a les 8 de la vesprada. L'última falla en ser Pastura de les Flames fou la guanyadora en aquest 2021, la Comissió Vilanova. Siga a març o a setembre, el de l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats és el dia més esperat del calendari faller, acte que reuneix la major participació per la devoció de valencianes i valencians de portar un ram de flors a la patrona. Han hagut de passar ni més ni menys que 530 dies per a que es tornara a repetir aquesta imatge tan nostra. A les 5 de la vesprada arrencava el passat dissabte 4 de setembre l'acte a Gandia i així ho van poder seguir en directe des de les seues cases gràcies a la retransmissió que els va oferir aquesta casa. Convocades, les 23 comissions falleres participants en horaris diferents desfilaven, lògicament, amb totes les mesures sanitàries cap a la plaça Major, on la imatge de la Geperudeta esperava rebre els milers de rams de mans d'altres tants fallers i falleres. Jo penso que, sobretot els fallers, tenen ganes de pregar a la Mare de Déu, oferir a la Mare de Déu per totes les persones que han patit aquesta pandèmia, el que estan patint la pandèmia, i que també d'alguna manera poguem dir que s'acabi ja, no? Volem disfrutar, volem viure en pau i que s'acabi ja i demanar-li a la Mare de Déu que ens ajude i que ens doni forces per a tirar avant. La de les falles de setembre a Gandia va ser una ofrena molt més senzilla i àgil a les que acostumem a veure, sense públic o convocat a la plaça o al recorregut. Estan totes les mesures de seguretat, no es pot entrar així a la plaça, però no patisquen perquè des de sí, des de Comarcal Televisió, podran vostès veure tots els detalls d'esta ofrena. En respecte i cuidant-se molt les mesures que s'han establert, des de veure que els fallers han demostrat i estan demostrant ser responsables en tot moment, i penso que l'acte d'avui també serà, pues, igual que els actes que hem viscut, els premis, el dia de la planta, la crida, tots els actes que hem viscut, són actes realment pues, que han demostrat, no?, estar a l'altura. Tancaven l'ofrena a les falleres majors que davant de la seu col·legiata dipositaven els rams als peus de la patrona i posteriorment es dirigien a l'interior del temple on, com a novetat, s'oferien de nou els seus rams a la imatge titular, al camerino de la Geperudeta. El president de la Generalitat, Ximo Puig, tampoc va voler perdre's les falles a Gandia i no va faltar a tan emotiu acte, no sense abans fer un recorregut pels monuments plantats a la ciutat. L'esperit faller està més enllà, fins i tot, de les circumstàncies que estem visquent, i en aquest sentit crec que els propis monuments, sobretot, ho expressen. No? Nosaltres estem parlant en tot moment de la recuperació emocional. Hem patit molt i, sobretot, moltes famílies han patit d'una manera extraordinària i, per tant, necessitem aquest alè d'esperança. Aquestes són també unes falles que obrin la porta de l'esperança.
Ahir diumenge es posava el punt i final al cicle faller que va fer parèntesi el març de 2020. La nit de la crema s'avançava a les 8 de la vesprada per als monuments infantils i a partir de les 10 i mitja de la nit es cremaven les falles grans. La crema de totes elles es va desenvolupar sense major contratemps gràcies a un ampli dispositiu de bombers i protecció civil. La última falla en prendre's foc seria la guanyadora d'aquest any, la Vilanova, que ho va fer al voltant de la mitjanit. Les ganes de falles a Gandia van poder amb tot, amb el mal temps que va acompanyar els primers dies de plantar, amb la calor del mes de setembre, amb les restriccions i amb les mascaretes. Han sigut les falles de la pandèmia, però també les de la resiliència, la germanor i el compromís de tot el col·lectiu faller per seguir endavant i viure unes falles responsables i amb l'alegria de celebrar la millor festa del món. Demà serà una jornada de més núvols que clars i de temperatures semblants. De màxima, Xàtiva i Ontinyent compartiran 32 graus. Énguera tindrà 29, de mínimes de 9 i 21 graus. Un horatge que serà calcadet a les comarques costaneres, on Gandia registrarà 30 de màxima i 21 de mínima i Dénia 31 i 22. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, totes les imatges estan preses en Fontanars dels Alforins per Josep Gandia. Tenim d'ahir diumenge per la vesprada els núvols alts que deixaren un cel molt decorat. Cel que tant ahir com el dissabte es cobria de boira. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu, és tot, ens veiem en properes edicions.